Som-hi. Jo també aportaré un petit poema mentre això es va cuinant solet. M'agraden els teus ulls, tenen el color i forma dels teus ulls. M'agraden els teus llavis, tenen el dibuix i la carnositat dels teus llavis. M'agraden les teves galtes i les orelles i el teu cabell. I m'agraden les teves formes i el caminar. I m'agrada, i m'agraden, i m'agrades. Només per ser tu, teu i teus, m'agraden. Com m'agrada el tacte de les teves mans, o la sensibilitat de la teva pell, i també el timbre de la teva veu, i tot m'agrada, si és teu. M'agrada com sents, i els teus sentiments, m'agrada el teu silenci i la teva companyia, m'agrada el gest i l'estar teus, i també m'agrada el bes i la tendresa, el caràcter i el mirar. M'enamores, i em sé enamorat, i de tu tot m'agrada, i no em preguntis per què t'estimo. M'agrada estimar-te i m'agrada com m'estimes. M'agrades. Bon profit a tots.